Explica'm un conte. Quatre petites cantonades de no res, de Jérôme Roulier. El petit quadrat està jugant amb els seus amics. Ring! És l'hora d'entrar a la casa gran. Tots entren corrents per la porta rodona, menys el petit quadrat. Ell és quadrat i els seus amics rodons, i no entra per la porta. El petit quadrat està trist. Li encantaria poder estar a la casa gran amb els petits rodons, però no passa per la porta. Així que prova d'entrar per la porta de diferents maneres. Primer s'estira, però no ho aconsegueix. Després es torça, però no ho aconsegueix. Després es posa cap per avall, però tampoc ho aconsegueix. I finalment es plega, però tampoc ho aconsegueix. No hi ha res a fer, no pot entrar per la porta rodona. Els petits rodons li diuen: mira, petit quadrat, el que has de fer és ser rodó com nosaltres. Així que el petit quadrat intenta ser rodó, però no pot. I els petits rodons li diuen: t'has d'esforçar més, vinga, t'has de convèncer aquest rodó. Així que el petit quadrat, amb totes les seves forces i energies, es concentra i fa: soc rodó, soc rodó, soc rodó, soc rodó, soc rodó, soc rodó. No hi ha res a fer, no hi ha manera. Així que els petits rodons li diuen: mira, el que hem de fer és tallar-te les 4 cantonades i així serà rodó. No, que em faríeu molt de mal. Les cantonades no. Ai, doncs com ho farem? Diuen els petits rodons. I és que el petit quadrat és diferent i sempre serà així. Així que tots els petits rodons es reuneixen a la sala gran i comencen a parlar, a discutir, a pensar coses i projectes i no sé què. Finalment, entenen que sí, que el petit quadrat no és el que ha de canviar, sinó la porta és la que ha de canviar. Així que tallen 4 petites cantonades de no res a la porta, que permeten que el petit quadrat pugui entrar a la casa gran amb els seus amics, els petits rodons. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.